Sense haver pogut llegir la lletra petita de l'esborrany del decret de llei de simplificació elevat ahir al govern, el GOB ha lamentat la regularització de cases il·legals en sòl rústic i ha negat que la Comissió de Medi Ambient, que ara es vol eliminar, sigui cap coll de botella. Pots agilitzar una setmana, 2 setmanes, 3 setmanes. O sigui, el procediment administratiu no era la comissió que creava un coll de botella. El que genera un coll de botella és tenir molta activitat i pocs recursos dins l'administració. Els ecologistes han demanat participar del disseny del futur decret, però encara no tenen resposta del govern. Qui sí hi pren part és el Col·legi de Gestors Administratius, que confia que l'eliminació de la burocràcia minvi les coes de ciutadans a les administracions i acabi amb la venda il·legal de cites prèvies que s'ha detectat. Com que el ciutadà ha de menester resoldre un problema i veu que no té accés a una cita, pot ser que altres mitjans per fer-ho. I sempre hi haurà qualque persona que intenta aprofitar aquestes lagunes per lucrar-se, diríem en aquest cas, en perjudici de ciutadà. No? Si això ho podem evitar, crec que tothom sortirà enguanyant. I els aparelladors i arquitectes tècnics confien que l'Ajuntament de Palma sigui el primer en externalitzar la tramitació de projectes urbanístics. Nuestra intención fue ir a localizar al Ayuntamiento de Palma porque es el más importante de la isla y queríamos saber si estaban a favor o no de aplicar las SECUs y en principio nos transmitió su intención de aplicarlas de inmediato.